A l'estudi se suposa que també estem. Sí. Sí? Sí, sí. I el control també. Perfecte, doncs un cop més, en directe, sense por, sense assajar, amb la Mireia Illamola com a Eva Cargol, l'Olga Vallejo com a personatge d'una sola frase que només diu tot això és absurd, i la Raquel Loscos com a professora de l'Acadèmia de Superdolents, el 6è capítol de la 3ª temporada d'Eva Cargol i les coses importants. Eva Cargol era una noia completament normal, però no sabem què li va passar a la segona temporada que es va convertir en... En res, en una noia supernormal. Doncs aleshores agafa't, nena, perquè estàs a punt de salvar el món. Com? Eva Cargol salva el món. Un moment. Capítol 6è. Eva Cargol a l'Acadèmia de Superdolents. I això heu de fer per poder robar un xupa-xups a un nen enmig d'una persecució policial. Alguna pregunta? Però tot això no és una mica absurd? Esclar, és que aquest és el seminari de maldat gratuïta. Mira que sou despistats, els joves. Molt bé, nois, s'ha acabat la classe. Recordeu no rentar-vos les mans ni les dents fins la setmana que ve. Però tot això és... Ah, sí, sí, vés a pagar-te amb els teus companys al pati. Ai, que tranquil es queda la classe quan es buida. És com si una capa feta amb unes estovalles de quadrets onegés davant meu. Sóc jo. Eva Cargol. La mateixa. Amb la roba interior per sobre. Això sí que és una entrada triomfal, no trobes? I què fas aquí? Això és una acadèmia de superdolents i tu pretens salvar el món, si no ho entes malament. Ho has entès perfectament, professora. He vingut a veure't perquè ets l'única persona que em pot ensenyar el que vull aprendre. A mastegar amb la boca oberta? A volar. I per què hauria de voler ajudar-te, escòria superheroica? Perquè jo sé un secret que no pot saber ningú. Jo conec la teva identitat secreta. No! Sí, mai no he pogut oblidar la teva manera de pronunciar la vocal neutra. Tu vas ser la meva professora de català de 5è de primària a l'escola Salvador Espriu de Sabadell. Traïció! Així que ensenya'm a volar ara mateix, o et desacredito davant de tots els teus supercadells de superdolents. Quin xantatge més vil! Una també té el seu punt. Molt bé. Però t'aviso, és un mètode per a superdolents, no t'agradarà. M'adaptaré. Tu ho has volgut, Cargol. A veure, peus junts, genolls flexionats, coll endavant, i ara el més important, has de concentrar-te en que odies el món sencer profundament. Però jo no ho diu, el món. A mi m'encanta. Estic intentant salvar-lo. Doncs aquí ho fem així, eh? Canvia d'opinió. No és tan fàcil. No, espera, sí és tan fàcil. Només m'haig de disparar a mi mateixa la pistola del canvi d'opinió. No és agradable, això de disparar-se a un mateix, però és l'única manera. Un, dos, tres, que consti que m'encanta el món! Odio el món! Olu! Au, i estàs contenta, xantatgista? Estic millor que contenta. Tinc una missió, tinc un informe, tinc un superdolent que em va al darrere i ara vol-ho i tot! Crec que sóc una superheroïna en tota regla. Me'n vaig per la finestra! Com fas pensant el crit de guerra d'un alumne meu? Com fa? Tot això és absurd! You can't say on the radio. You can't say on the radio. Hola, Toni. Què tal? Doncs mira, jo provaria com la interpretació és un joc, sí. Ja ho diuen els anglesos, que no diuen actuar... Si...